Com es va formar el món polític que coneixem? O és que sentim parlar constantment d'estats, de sobirania, de lleis? Però d'on ve tot plegat? Doncs bé, anem a fer un viatge ràpid a una època de canvis brutals, entre el segle XV i XVIII. Veurem la transició, de vegades ben turbulenta, del feudalisme a l'absolutisme. Un procés que, de fet, va posar les bases del poder que tenim avui dia. La nostra història arranca, podríem dir, el 1492. Penseu que el descobriment d'Amèrica no va ser només obrir rutes comercials. No, va ser un canvi de mentalitat total. Va obrir la porta a una nova era, una era global. Després, al segle XVI, la reforma protestant, va saquejar els fonaments religiosos de tota Europa. Això va debilitar el poder del papa i, és clar, va donar via lliure a les monarquies per anar consolidant el seu poder. Al segle XIX aquest procés s'accelera de mala manera i ja entrem de ple en l'època de l'absolutisme. I tot això acaba amb una explosió. El 1789, la Revolució Francesa fa saltar pels aires l'antic règim. Punt i final d'una era, inici d'una nova. Doncs per entendre aquest canvi tan bèstia, farem un recorregut per 6 punts clau. Primer, veurem com s'ensorra el món medieval. Després, com naix aquesta idea, la idea de l'Estat. Seguirem amb la teoria del poder absolut, que li va donar la base ideològica. Després, entrarem en la maquinària, la nova administració. Veurem la lluita per la llei del rei i, finalment, com tot plegat ens porta directes a l'absolutisme. Vinga, doncs comencem pel principi. Com dèiem, el món estava en plena ebullició. Però per entendre cap una nova tot allò, primer hem de mirar enrere. D'on veníem? Què s'estava deixant enrere? Fem una ullada a la fi de l'ordre medieval. I aquí tenim el cor de la qüestió, aquest xoc de trens. A una banda, el món medieval. Imagineu-lo com un trencaclosses, ple de peces de poders diferents i fragmentats. El rei era una peça més, I sovint ni tan sols la més poderosa. Havia de fer equilibris constants amb els nobles, amb l'església, amb les ciutats, tot es basava en pactes. A l'altra banda, en canvi, sorgeix el món modern, que és més aviat una piràmide. Tot el poder se va concentrant a dalt de tot, on hi ha el monarca que vol imposar una llei única i central per a tothom. I és que precisament d'aquest caos, d'aquesta fragmentació del món antic, va néixer una idea nova, una idea molt potent que prometia ordre i estabilitat, l'Estat. Penseu-hi, la inestabilitat, les guerres constants del feudalisme, tot allò va crear la necessitat de trobar una altra manera d'organitzar-se, una forma més sòlida, més centralitzada. Però clar, la pregunta és, què volia dir exactament això de l'Estat modern? Era només un regne una mica més gran i fort o era una cosa totalment nova? Una altra manera d'entendre el poder i la societat? La resposta a això és clau per entendre tot el que ve després. Anem a veure-ho. Doncs, en essència, l'estat modern era com una nova maquinària política. Mireu, en els regnes feudals, el rei depenia dels nobles per anar a la guerra, per recaptar diners, sempre demanant favors. En canvi, l'estat modern crea un exèrcit permanent pagat directament per la corona i un sistema d'impostos centralitzat. I això, és clar, va donar al monarca un poder com mai s'havia vist, perquè ja no depenia dels favors de ningú. I aquí hi ha la clau de volta de tot l'invent, els impostos. Un sistema fiscal públic ben organitzat i acceptat per la societat. Això va ser el motor del nou estat. Penseu que amb aquests ingressos constants, els monarques podien pagar al seu exèrcit una burocràcia que creixia i era més eficient i grans projectes. Era, literalment, el combustible que alimentava la màquina del seu poder. Molt bé, tenim el poder militar, tenim el poder econòmic. Però aquest poder tan gran, gairebé il·limitat, necessitava una justificació. No n'hi ha prou amb tenir la força, oi? Calia convèncer a la gent que aquest nou ordre era legítim, que era el correcte. I aquí és on entra en joc la teoria política. Anem a veure com es va construir la base ideològica que aguantava tot l'edifici de l'absolutisme. L'arquitecte d'aquesta idea va ser un pensador francès, Jean Bodin, i el seu concepte de sobirania va ser revolucionari, de veritat. Va dir que el poder del monarca era absolut, perpètua i indivisible. Què volia dir això? Doncs que el rei estava per sobre de la llei. Per què? Perquè ell era la font de la llei. Ja no havia de donar explicacions a ningú a la Terra. Això trencava de ple amb segles de tradició medieval. I aquí veiem claríssim quins eren els poders pràctics d'un sobirà. El més important, el primer, poder fer lleis sense demanar permís a ningú. Però no només això, també tenia el monopoli de la violència, és a dir, era l'únic que podia declarar la guerra i la pau. Controlava la justícia, nomenant els jutges i sent l'última paraula en qualsevol judici, i per si fos poc, controlava l'economia, encunyant la moneda. Tot, absolutament tot el poder, concentrat en una sola persona.
Molt bé, tenim la teoria, però amb la teoria no n'hi ha prou. Els monarques tenien un repte pràctic enorme al davant. Com s'exerceix, de veritat, aquest poder absolut sobre territoris cada cop més grans? Una cosa és dir-lo i l'altra és fer-ho. Doncs la resposta va ser construir una nova administració des de zero. I aquest va ser un canvi estructural clau. És com si una empresa familiar on els càrrecs passen de pares a fills, de cop es transforma en una multinacional moderna, on es contracta els millors professionals per a cada feina. Doncs això és el que passa amb el govern. Es va passar de nobles que heredaven el càrrec a professionals, a advocats formats a les universitats que servien directament a l'Estat. La lleialtat ja no era una família, era la corona. Un exemple boníssim d'aquesta nova burocràcia el tenim a la monarquia hispànica. Penseu que teníeu un imperi gegant que anava d'Amèrica a les Filipines. Com es governa tot això? Doncs van crear un sistema de consells, una mena de ministeris especialitzats. Hi havia el Consell de Castella, el d'Aragó, el de les Índies per Amèrica, el d'Itàlia, cadascun amb experts dedicats a gestionar aquells territoris. Era l'única manera de poder administrar un imperi on, com es deia, mai no es ponia el sol. Clar, aquesta nova i potentíssima estructura estatal, amb el rei al capdamunt i una burocràcia que arribava fins a l'últim racó, va preparar el terreny per a un xoc inevitable, perquè quan el monarca intentava imposar la seva voluntat des del centre, es topava de cara amb els poders de sempre, els parlaments locals, els privilegis de les ciutats, i aquí va començar la gran lluita per veure qui manava de veritat. I aquesta va ser la gran batalla de l'època, una lluita per l'ànima de la llei, podríem dir. A una banda del ring, el dret del regne, les lleis de sempre, les que es feien pactant entre el rei i el regne. A l'altra banda, el dret del rei, lleis noves, creades només per la voluntat del monarca. No eren només dues maneres de fer lleis, eren dues visions del món totalment oposades, enfrontades en una lluita a mort. I aquestes dues frases, en llatí, ho resumeixen a la perfecció. La primera, quod omnes tangit. Bàsicament vol dir el que afecta a tothom ho ha d'aprovar tothom. És la idea del pacte. La segona, quod principi placuit, és tot el contrari. El que li sembla bé al príncipe té força de llei. Punt. És el principi del poder absolut. I el futur de tota Europa depenia de quina d'aquestes dues idees acabaria guanyant. I amb el pas del temps, una d'aquestes dues visions va començar a guanyar terreny. Per què? Doncs en part per les guerres constants que hi havia a tota Europa. En temps de crisi es demana un lideratge fort, centralitzat, i així la idea que el poder del rei havia de ser absolut es va anar imposant. Això ens porta a l'expressió final de l'estat modern, l'absolutisme. I si haguéssim de posar-li cara a tot aquest procés, seria aquesta. Lluís XIV de França, el rei sol. La seva famosa frase, «L'état c'est moi», l'estat sóc jo, ho diu tot. Resumeix a la perfecció aquesta fusió total entre la persona del rei i l'estat. Ja no hi havia cap diferència. Ell era literalment l'encarnació del poder. I sota l'absolutisme, el poder del rei era pràcticament il·limitat. Què podia fer? El que volgués, crear impostos, declarar la guerra, empresonar algú sense judici, tot per la seva pròpia voluntat. Era un gir de 180 graus respecte al món medieval, on el rei tenia límits per a tot arreu, la noblesa, l'església, la tradició. Aquí no, aquí el rei només havia de retre comptes davant de Déu. I aquest model de poder absolut, que és el punt final d'un viatge de 300 anys, ens deixa amb una última pregunta, una pregunta crítica i inevitable. Quan una sola persona concentra tot el poder, sense cap mena de control, sense contrapesos, quines són les conseqüències finals per a una societat? La història, com sabem, amb la sang i el foc de la Revolució Francesa, aviat donaria una resposta, i ben contundent.